jo sóc en Plometes i si escolteu bé aquest conte sabreu la meva història. Primer de tot, us explicaré com són les orenetes i a on vivim. Som unes aus que mesurem de 19 a 20 centímetres de llargada. Les nostres plomes són de color negre blavós, amb la panxa blanca i la gorja rogenca, i la nostra cua té forma de forquilla. Ens agrada molt menjar insectes que capturem en ple vol. El nostre niu el fem amb fang i trossets de palla ben prop del sostre. Ens agrada molt viure a les cases velles i dins el niu hi posem materials molt suaus, plomes, herba seca. Som aus migratòries. Això vol dir que no sempre estem al mateix lloc. Canviem per trobar més bon temps i més aliments. Cap a finals d'estiu ens preparem per emigrar cap a l'Àfrica, on passem l'hivern i tornem a inicis de la primavera cap a Catalunya. També us vull explicar que hi ha arbres en els boscos que la seva fulla és caduca. Són aquells arbres que perden les fulles amb el pas de les estacions. Queden totalment despullats. Alguns d'aquests són el faig, el roure, l'avellaner, el pomer, el castanyer i molts altres. També hi ha arbres de fulla perenne. Són aquells arbres que mai perden les fulles amb el pas de les estacions. Les van canviant, però sempre en tenen. Alguns d'aquests arbres són l'alzina, el pi, els avets. Doncs ara sí, som-hi! Escolteu-me tots amb atenció i us explicaré la meva història. Jo sóc una oreneta, ja us ho pensàveu, i em van posar el nom de Plometes, perquè quan vaig néixer el meu cos estava ple de plomes suaus. Us presentaré els meus pares. Aquests dos d'aquí un dia es van conèixer i varen decidir tenir-me a mi, que vaig néixer d'un ou. Com que sóc molt espavilat, ben aviat vaig sortir del niu. Ara ja havia après a trobar menjar i a volar. Aquell estiu m'ho vaig passar molt i molt bé. Com que havia après a volar, podia anar pel bosc amunt i avall i vaig fer una pila d'amics. Però el darrer dia d'estiu els meus pares em van donar una notícia que era una mica bona i una mica dolenta. Voleu que us l'expliqui? La bona notícia era que havíem de marxar volant cap a l'Àfrica. Les orenetes no ens podem quedar sempre allà mateix. Sempre busquem el lloc on hi fa més calor. I la mala notícia era que havíem de marxar, deixar aquell bosc i deixar tota la colla d'amics que havia fet. Els pares em varen explicar que havíem de preparar-ho tot perquè era un llarg viatge i jo no l'havia fet mai, però jo no volia marxar del bosc sense dir adéu als meus amics. I varen afegir que havíem de marxar l'endemà de bon matí perquè s'acostava una tormenta i seria perillós volar. Vaig sortir ben embalat. Havia de trobar a tots els meus amics i dir-los adéu perquè ja no tornaria fins la primavera següent. Que tinguis bon viatge, em va dir el meu amic el conillet gris. La meva amiga Marieta i el cuc porú em van dir que en trobarien a faltar molt. L'abella em va regalar una mica de mel per tenir molta energia i força per volar. El saberut del meu amic mussol em va dir que obrís bé els ulls, que havia de fer un viatge molt llarg. I finalment em vaig acomiadar de la rateta i el talp. Pensaré en vosaltres durant tot l'any. Fins la propera primavera. A reveure! Que
content que estic, m'he pogut acomiadar de tots els meus amics. Carai, s'ha fet tard, el sol ja s'amaga i ara no recordo quin és el camí de tornar a casa. Els meus amics van insistir que no marxés volant perquè era molt fosc i era massa perillós, però jo no els hi vaig fer cas. No, amics, no em puc quedar. Els meus pares m'han dit que és perillós volar perquè s'acosta una tormenta i que hem de marxar demà de bon matí. Me'n vaig, ja vigilaré. Era tan fosc que no veia res. I patapom! Vaig xocar contra una branca d'un arbre. Ui, quin mal que em fa l'ala! Ui, quin cop que m'he donat! Ui, socors, ajudeu-me! Sort que el meu amic, el mussol, que es passa tota la nit vetllant pels animals del bosc, va sentir els meus gemecs i em va venir a ajudar. Ell ja m'havia avisat que era perillós i jo no li vaig fer cas. Sort que em va poder curar una mica l'ala i ara ja semblava que no em feia tant de mal, però no podia volar i no podia tornar al meu niu. Ai, que trist que estic. Els meus pares estaran patint. I l'endemà, quan es van aixecar i no em van trobar el niu, van començar a buscar per aquí, per allà, per un racó del bosc, per l'altre costat, però que cridaven, però jo no hi era i no els podia sentir. Estaven molt amoïnats, però jo ja sabia que ells havien de marxar perquè s'acostava una tormenta molt perillosa i no es podien quedar allà. Un grup d'orenetes van enlairar el vol. Havien de marxar. S'apropava una gran tormenta. Però els meus pares van esperar una estona més a veure si jo arribava. Finalment, ells també van enlairar el vol i van marxar amb molta tristesa cap a l'Àfrica. Enfilat damunt de la branca de l'arbre més alt, vaig veure com marxaven. Adéu, pares, us estimo molt. Adéu, que tingueu un bon viatge. Els meus amics del bosc em varen aconsellar que busqués un bon refugi. Després de la tardor arribaria el fred hivern i les nevades. I em varen proposar que busqués un arbre que tingués moltes fulles per poder-me abrigar. I així ho vaig fer. Oh, que afortunat que sóc! Mira un pomer, té moltes fulles i aquí em podré quedar ben arrecerat i ben calentó. Ara li preguntaré. Noi, que t'has begut l'enteniment. Tu, vius enmig de les meves fulles. Amb el teu bec em picotejaries totes les pomes, que són les millors de tota la comarca. Fuig lluny d'aquí, no et vull veure. Vaig caminar una estona més i mira que bé, em vaig trobar amb un magraner que també tenia les fulles molt espesses i atapeïdes. Ara li preguntaré amb ell. No, no t'hi vull aquí. Jo sóc molt solitari i no vull la companyia de ningú. I a més, ben segur que aniries menjant totes les meves magranes, una rere l'altra. Fuig lluny d'aquí. Jo no volia perdre l'esperança de trobar un arbre generós que volgués que passés l'hivern amb ell. Jo no volia menjar-me els seus fruits, només em volia abrigar. I de sobte vaig veure un castanyer. Ara li preguntaré. Viure al mig de les meves fulles. Ai, no et convé pas. Estic ple de pallons i els pallons estan plens de punxes. Encara te les clavaries. No vull pas que visquis aquí. A més, segur que quan et vingués gana et menjaries les meves excel·lents castanyes. Ves lluny d'aquí. I ja s'acabava el dia. I estava ben desesperat. No havia trobat cap arbre que em deixés passar la tardor i l'hivern amb ell. Tots tenien por que em mengés els seus fruits. Esgotat, em vaig quedar adormit
Bon dia, noi. Ja t'has despertat? Ahir en vàrem sentir arribar, però et vam veure tan esgotat que amb el meu amic l'Avet vàrem decidir no molestar-te i deixar-te dormir. Què et passa, maco? Jo, amb timidesa, els vaig explicar la meva història, tot el que m'havia passat, que no havia pogut tornar a l'Àfrica amb els meus pares i que necessitava urgentment trobar un lloc per passar l'hivern. I finalment ells em van dir que sí, que podria viure amb ells. L'Avet, amb les seves branques més atapeïdes, em deixaria posar-hi el niu, i el pi, que era ple de pinyes, em donaria pinyonets per menjar. Que feliç que era! Havia trobat 2 arbres que sí em volien ajudar. El que jo no sabia és que, a més dels amics que havia fet en el bosc, hi havien uns altres amics que estaven vetllant per mi i que miraven tot el que havia passat des de dalt del cel. Estaven molt enutjats i van dir que no podia ser, que el pomer, el magraner i el castanyer no s'havien comportat bé, que eren uns arbres molt egoistes i que havien de ser castigats. I sabeu què varen fer? Quina bona idea que varen tenir! Van decidir que castigarien els 3 arbres, fent que quedessin totalment despullats, sense fulles i sense fruits. La senyora Tardor assenyalaria aquests arbres, pintant-los de color groc. El vent els sacsejaria ben fort per fer caure les fulles i els fruits. I per acabar el sol, amb la seva força i escalfor, assecaria totes les fulles, deixant-les de color marró. Au, som-hi, va dir la senyora Tardor. Començaré per tu, pomer egoista. I la senyora Tardor va continuar amb el magraner. Magraner solitari i orgullós, et quedaràs ben sol. I ara només quedes tu, castanyer, esquerp i punxegut, va afegir la senyora Tardor. Oh, pobrets arbres, com han quedat! Tenien por que jo mengés els seus fruits i no els hi ha quedat ni una fulla, ni una castanya, ni una poma, ni una magrana. Com heu quedat! Em sap greu per això, però moltes gràcies, senyora Tardor, senyor Vent i senyor Sol. Ja us podeu imaginar que, malgrat tot el que m'havia passat, vaig poder gaudir d'un hivern molt feliç gràcies a l'ajut dels meus amics, tant els de baix com els de dalt. Els meus amics, l'Avet i el Pi, em van cuidar tan bé que ben aviat se'm va curar l'ala i em passava tot el dia volant amunt i avall jugant amb ells. I amics, gairebé sense adonar-me'n, havia arribat la primavera. I sí, amb ella també havien arribat els meus pares.
els vaig presentar tots els meus amics i ells els hi van agrair que haguessin cuidat tan bé de mi. Que feliços varen ser els meus pares quan em varen trobar sa i estalvi. I conte contat, ja s'ha acabat i amb aquesta història has recordat per què a la tardor hi ha arbres que els cauen les fulles i d'altres que no.